Hola, ja hem vist que la intel·ligència artificial i sobretot ChatGPT cada vegada té més capacitats de visió i per tant avui el posarem a prova adjuntant unes factures i que ens extregui la informació més rellevant perquè la pugui traspassar a un full de càlcul on tindrem recollides totes les compres i així estalviar-nos temps de passar aquesta informació nosaltres mateixos. El que farem serà simplement adjuntar la factura al xat de ChatGPT i aquest directament ens passarà les dades més importants o les dades que nosaltres vulguem al nostre full de càlcul on portem el control de les nostres compres. Què us sembla? Llavors, què utilitzarem aquesta vegada? Doncs utilitzarem ChatGPT i Make i la plataforma d'OpenAI per crear el prompt, que ja sabeu que ho fa millor que nosaltres. Llavors, ja estic compartint pantalla, he de login i a Playground generarem un prompt que primer de tot haurem de pensar quines dades volem extreure de la factura. Jo ja tinc l'Excel preparat i havia pensat d'extreure aquests conceptes. Concepte, quantitat, preu i proveïdor. Aquí li direm a ChatGPT que vull que em generi informació estructurada en un JSON, perquè ja sabem que és d'aquesta manera com volem estructurar la informació, perquè ens la llegeixi Make de manera correcta a partir d'una factura. Vull que m'extreguis el concepte de la factura, objecte o servei, el preu, el proveïdor i la quantitat. Llavors, què farem? Copiem el que ens dona OpenAI, anem a ChatGPT, aquí jo ja m'estic creant el meu GPT personalitzat i ja ho tenim aquí. Vale? Llavors ja està això personalitzat, anem a crear una foto, a veure quina foto ens surt. Xan, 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 xan. Bueno, simple, no està mal, m'agrada. Iniciadors de conversa. Podem posar això, però bueno, podríem deixar en blanc. I aquí, si volem que es comuniqui directament amb Make, el que haurem de fer és crear una nova acció. I dius, oh no, codi! No passa res, perquè ara anem a ChatGPT un altre cop, val? Explorem els GPTs i aquí escrivim make.com. Llavors haurem d'agafar aquest, create.make.com webhook schemas. El webhook és aquell bloc de Make que és capaç de rebre informació externa. En aquest cas rebrà la informació de ChatGPT, però perquè ChatGPT publiqui aquesta informació perquè la pugui rebre el webhook hem de crear una acció. Llavors, jo li diré que vull enviar informació a Make sobre una factura. Aquesta informació conté li diem que aquesta informació té aquesta estructura.
perquè ens generarà un codi exactament per a aquesta estructura. Si nosaltres li posem una estructura aquí i després li enviem una altra estructura diferent a Make, no serà capaç de llegir-nos-la. Llavors, aquí ens demana el webhook URL. Primer, per fer això, el que haurem de fer és crear un nou webhook, create a webhook, li direm gestió compres i això ho deixarem en blanc. Ara s'està generant el codi, ara tindríem aquí el webhook URL que l'adjuntaríem aquí. Ara aquí ens diu això, el webhook URL, bla bla bla, i ara diem que l'URL és aquest. Li diré l'acció del webhook serà passar aquesta informació a Google Sheets per portar un control de les compres. I tots els camps són obligatoris. I ara ja ens comença a crear el codi que farà aquesta acció. El fet d'enviar informació en aquest tipus de plataforma es diu post. I el webhook tindrà l'opció de get. O sigui, ChatGPT post make get the information. Llavors ja ho tenim. Tornem aquí. Tornem a crear una nova acció. Ho copiem. I ara, aquí a política de privacidad, jo que tinc el buscador del GPT, que la veritat que per aquestes coses no va gaire bé, però bueno. Copiem el link i l'enganxem aquí. Llavors ja ho tindríem, Espera que no m'he fixat si... Vale. No, és que ho havia ficat qualsevol persona, no, només jo. Que si no em treuen els tokens les automatitzacions de Make. Vale. Llavors, aquí ja ho tenim i ara anem a veure si el webhook rep la informació correctament. Ens descarreguem unes quantes factures que trobem per aquí, adjuntem aquesta factura, llavors m'ha extret aquesta informació i li dic que envia-la a Make. Veieu? M'ha fallat la passada de dades, per què? Perquè el preu conté €1 i per tant ja no passa com a número perquè té un símbol i la quantitat és un 3, però és un 3 que és un string i hauria de ser un número. Llavors, nosaltres simplement haurem de tornar aquí, editar el GPT, veieu, aquestes coses passen. Però perquè veieu que a vegades no és tan fàcil com fer-ho i que surti a la primera, Però per això tenim aquest altre GPT personalitzat que està especialitzat en Make, on podem preguntar. Traiem aquí els símbols d'euro. Anem a veure si ens ho fa bé. I ara sí que ens ho ha ficat en format número. Veieu perquè està de color marró. Ara activem el webhook i ara sí.
tenim aquí tota la informació que s'ha passat al nostre webhook. Llavors, aquí el que afegirem serà el bloc de add a row, compres, li donem al full que nosaltres volem i aquí ja ens surten els encapçalaments. Llavors, concepte, quantitat, preu i proveïdor. I ja està. Llavors, és tan simple com això, I diem, torna a enviar la informació. I ara, si anem a compres, ja tenim aquí la informació. Ara aquí això seria canviar el format, no? Aquesta és la idea. Llavors anem a adjuntar una altra factura. I veieu, ens assegurem que el preu està marró i la quantitat també, perquè Make ens ho pugui llegir com a número. I ara ja tindríem aquí el nou concepte. Llavors, és superinteressant perquè el que estem adjuntant són fotos o podrien ser PDFs o, i les factures no crec que les tinguem en Word. Llavors, ChatGPT cada vegada té una capacitat més bona de visió. O sigui, ara amb les noves actualitzacions de ChatGPT li han donat una capacitat de visió molt més important. Llavors, això ens permet tant llegir fotografies i que ChatGPT les pugui convertir en text i que pugui passar aquesta informació, o també ens permetria resoldre problemes matemàtics a partir d'una foto d'un problema, o inclús que ens corregís un exercici a partir d'una foto que nosaltres donem de com ha resolt un exercici un alumne. Llavors, és superinteressant aquest approach que està fent ChatGPT cap a la visió i com podem veure ens ajuda molt a fer aquestes tasques burocràtiques. Per tant, ChatGPT no només crea, sinó que també ens ajuda a gestionar. De fet, aquí mateix podríem buscar informació, podríem crear informació, podríem gestionar, com per exemple, correus electrònics, com en l'anterior vídeo que vam fer, que podem enviar correus electrònics i planificar reunions directament des de ChatGPT, o també podem gestionar coses com les compres. Llavors, des de la mateixa plataforma de ChatGPT podem fer un munt de coses i això és superinteressant, superútil i ens estalvia molt de temps. Si us ha agradat aquest vídeo, doneu-li like i subscriviu-vos ja en aquest canal tan interessant que us dona tants tips sobre intel·ligència artificial. Adeu!